Comencem el programa d'aquesta setmana parlant sobre la renovació de les canals d'alguns edificis públics. També anirem a veure com avancen les obres del nou centre de visitants i l'inici de l'enderrocament del parador de festes. Veurem l'ampliació del polígon industrial i la licitació del nou col·lector. Tancarem amb la cartellera i els esports. Comencem! Com va? Uau, anar fent. Uau. Saps què m'han dit? Uau, uau, a veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. Uau, uau. No me digues. I què diu? Uau, uau, uau. A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Uau. Cal recollir els excrements sempre. Uau. I cal que estiguem sense aix a l'Ajuntament. Uau, uau. I això? Com s'ha de fer? Uau, uau. Mira. Ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, informaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Flors i regals. Les vostres il·lusions, la nostra raó de ser. Hola, benvinguts a una nova emissió de Televisió de Vilafranca en una setmana marcada pels dies festius. 37.000 euros ha rebut l'Ajuntament per part de la Generalitat per a la reparació i substitució de les canals d'alguns edificis públics molt malmeses pel temporal de neu i fred de l'hivern passat. Gràcies a una subvenció de 37.000 euros de la Generalitat Valenciana, l'Ajuntament està reparant les diferents canals que van quedar malmeses a causa de la forta nevada del gener passat. La immensa quantitat de neu que va caure, sumada al pes de la neu quan rellisca per la teulada, va fer que moltes d'aquestes canals quedaren molt malmeses. Es tracta de les del poliesportiu municipal, la Casa de la Música o el centre esportiu. Bé, pues, conseqüència de la forta nevada que van tindre l'any passat, van tindre molts desperfectes en
diversos edificis municipals, entre ells el poliesportiu, també la Casa de la Música, l'almacén municipal, la piscina climatitzada principalment. Clar, substituir tots els canals, tot el sistema de canalització que replegui l'aigua a aquests edificis, que a més són molt grans, requeria molts diners. Van haver unes ajudes a conseqüència de, bueno, de les desgràcies que va produir esta nevada en gran part de la nostra geografia, i ens vam acollir, vam presentar pressupostos per a no solament reparar-les, sinó substituir-les per a altres canals més consistents, no?, de metal, perquè les que teníem ara eren de plàstic. A causa de les enormes afectacions en els edificis públics del temporal de fred i neu, l'administració autonòmica va plantejar aquestes ajudes per a la seva reparació. El gran volum de sol·licituds que s'han demanat ha endarrerit la resolució i l'adjudicació de les subvencions. Les noves canals que s'estan instal·lant són metàl·liques i tenen molta més capacitat que les anteriors. D'aquesta manera, es preveu que siguin més fortes i que aguanten el pes de la neu i l'aigua en moments de forts temporals. I bé, han tardat molt en resoldre, més d'un any en resoldre aquestes ajudes, han tingut problemes l'administració han tingut que fer una ampliació del pressupost perquè van demanar moltíssims pobles i quantitats elevades de diners. Nosaltres en concret vam demanar 37.000 euros i vam clos, i bé, finalment, un poc abans de l'estiu, va arribar la resolució, i bé, després de passat l'estiu, una empresa local serà l'encarregada de substituir tots aquests canals per uns canals de metal més reforçades i més ben anclades, per tal d'evitar el que ha passat fins ara, no? Tot i que ha calgut mig any per a que arribin les ajudes, la substitució ja s'ha iniciat i estarà enllestida de cara al proper hivern. Amb la primera fase de les obres del nou centre de visitants quasi finalitzades, l'Ajuntament encara ara la segona fase de rehabilitació d'aquest espai i espera tenir-lo acabat abans de finals d'any. La primera fase de les obres de l'antiga llotja, que es va iniciar aquesta primavera, ja està enllestida. Uns treballs que es duen a terme per convertir la planta baixa de l'edifici en un centre dedicat al turisme i als visitants. Aquesta primera fase ha comptat amb un pressupost de 50.000 euros, sufragat en la seva totalitat per la Diputació de Castelló. S'ha millorat el sòl substituint el revoltó existent per una estructura més forta. A banda, s'han canviat totes les finestres per millorar l'aïllament i s'han construït els nous lavabos. Les arcades i columnes originals s'han deixat tal com estaven per mantenir l'encant de la sala. Bé, pues la primera fase està a punt d'acabar les obres, ha sigut a càrrec d'una empresa local. Tenim una ajuda al 100% de la Diputació Provincial de 50.000 euros, i va consistir principalment en substituir, en fer un forjat nou. Ens vam trobar a iniciar les obres que n'hi havia una capa de més de 50 centímetres de terra, del revoltó que antigament se ficava, per aïllar, i bueno, no n'hi havia un forjat estable, i bueno, vam considerar fer
hem modificat el projecte de fer un forjat, fer-ho bé, no? Perquè ja el futur de lo que se puga fer pues, tinga aquesta base sòlida. També dins del projecte d'aquesta primera fase pues, s'ha iniciat les obres dels asseos, la substitució de tots els ventanals per a millorar la climatització del local i també pues, la pintura i la rehabilitació dels pòrtics de pedra i dels sacs de pedra. Una vegada aquestes obres estiguen finalitzades, s'iniciarà la segona fase de l'obra que ha estat adjudicada a una empresa de Castelló. S'instal·larà calefacció radiant, s'acabaran els lavabos i es col·locarà el sòl de fang. A més, es pretén que aquest nou centre de visitants estiga completament adaptat a persones amb mobilitat reduïda. En esta segona part, que principalment és ja totes les instal·lacions, va una calefacció de sol radiant, bueno, tota la sala de maquinàries, acabar els asseos i ficar el que és el piso de barro que anem a ficar allí per a imitar un poc el que hi havia antigament. Abans que acabi el 2018, es pretén que el centre estiga obert al públic. Es vol promocionar la localitat de cares visitants amb la instal·lació de tota mena de panells informatius i també es posaran a la venda productes de la zona. I bé, finalment hi ha una tercera fase que se té que fer a final d'any, que és tot el mobiliari i tot el disseny de lo que serà aquest centre de visitants, un centre per a que bueno, els turistes puguen tindre tota l'oferta dels valors turístics que tenim tant al poble com al terme municipal i una xicoteta tenda de productes locals, artesans i de merchandising. Volem. Flors i regals. Les vostres il·lusions, la nostra raó de ser. Ja han començat les obres de demolició del parador de festes. Aquesta mateixa setmana s'han iniciat els treballs de demolició del parador de festes. Abans de començar amb l'edifici, s'ha enderrocat el terreny annex que l'Ajuntament va adquirir per fer-lo més gran en longitud. També s'està treballant sobre el fumeral industrial. L'Ajuntament pretén mantenir-lo per guardar així l'essència industrial de la zona. Una vegada demolit, l'obra s'executarà per fases. Sí, s'inicien les obres de demolició de l'actual parador de festes, el que va ser una antiga nau industrial, del complex industrial que n'hi havia en tota aquesta zona del poble. I bé, com ja hem explicat, el projecte és fer un nou parador de festes i per a fer-ho com cal i que pugui complir totes les normatives n'hi havia que fer. No podíem aprofitar el que n'hi havia, que tampoc sabíem els anys que podria garantir la seguretat, tota l'estructura. I bé, doncs, comencen les obres, vam licitar el projecte que està al voltant de 50.000 euros més IVA. Se va presentar solament una empresa de derribos de Castelló, que és la adjudicatària i la que està fent les obres i que La nova infraestructura comptarà amb 200 metres quadrats més. Així mateix, complirà amb totes les normatives d'accessibilitat i insonorització. Una primera part passarà per l'estructura i part dels tancaments. Després, arribarà la instal·lació dels serveis elèctrics i de la calefacció. Una part és tot el derribo de la nau, també en el projecte entre l'acondicionament de tot el solar i si sí, respectarem el que és la xumenera que n'hi havia antiga per tal de que quede un poc del testimoni de que era una part de la indústria. Les obres que han començat ara duraran aproximadament mes i mig i a partir d'ahir ja podrem començar les obres de la nova estructura del nou parador de festes. El finançament de l'obra comptarà amb aportacions pròpies, fons provincials i de compensació eòlica. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure.
hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues, i què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sense aix a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. El polígon industrial de Vilafranca comptarà amb 5.000 metres quadrats més distribuïts en 10 parcel·les. Un espai que l'Ajuntament creu necessari per potenciar l'activitat empresarial a Vilafranca. El polígon industrial de Vilafranca comptarà amb 5.000 metres quadrats addicionals. Així ho ha explicat l'alcalde Òscar Tena, qui ha assenyalat que podrà haver-hi entorn de 10 noves parcel·les. L'Ajuntament urbanitzarà amb tots els serveis aquest nou sòl amb fons percebuts de la Generalitat Valenciana. Una vegada finalitzada la urbanització, començarà la venda d'espais. D'aquesta manera es duplica la superfície per a empreses en la localitat, després d'haver-se venut la totalitat de parcel·les al polígon urbanitzat fa uns anys. Aquest fet ha sigut valorat pel primer edil, ja que les 15 parcel·les existents han sigut adquirides per empreses i autònoms. La licitació de les obres de construcció del nou col·lector ja és una realitat. La Diputació destinarà quasi 1 milió d'euros a aquesta obra tan necessària per a la localitat. Després d'anys de demandes a les administracions, la Diputació de Castelló ha licitat les obres de construcció d'un nou sistema d'evacuació d'aigües pluvials per a Vilafranca. L'actuació, pressupostada entorn de 950.000 euros, preveu la construcció d'una nova canalització que permetrà separar aigües fecals i pluvials. L'aigua de pluja s'evacuarà directament al barranc de la Foss. D'altra banda, les aigües fecals aniran a una bassa reguladora que també s'inclou en el projecte. D'aquesta manera, es podrà estabilitzar el cabal que arriba a la depuradora quan es produeixen pluges torrencials. L'obra és molt esperada a Vilafranca i arriba després de la constant insistència del municipi per a fer-la efectiva i, així, solucionar problemes d'acumulació d'aigua en els carrers de l'entorn de l'Avinguda de Castelló a l'altura de la Casa de la Cultura. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure... Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sense aix a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Obrim de nou l'espai de la cartellera del videoclub, que ha reemprès les seues sessions aquesta tardor després de l'estiu.
Després de la temporada estival, el videoclub de Vilafranca ha tornat a iniciar les seues sessions setmanals. Ja ho va fer la setmana passada, programant Spider-Man a la sessió infantil i la biblioteca a la d'adults. Per aquest proper cap de setmana es podrà veure la pel·lícula La vida del calabacín, una producció d'animació suïssa. Calabacín és un xiquet valent que després de perdre a sa mare ha d'ingressar a una llar d'acollida amb altres xiquets orfes de la seva edat. En un primer moment s'esforça en trobar el seu lloc en aquest nou mitjà hostil. No obstant això, amb ajuda dels seus nous amics, Calabacín aprèn a confiar, troba el verdader amor i una nova família. Nos la vamos. En clase el señor Paul nos cuenta la historia de los hombres que había antes de nosotros. Nueva, ¿por qué estás aquí? Tú eres el jefe, ¿no? Sí, veo que lo has pillado. Tengo algo para ti. Esa chica de la que me has hablado, ¿cómo es? No está mal. ¿Estás enamorado? ¡Qué tontería! Venga, se ve a kilómetros de distancia que estás enamorado de Camille. Camille tiene que pasar el fin de semana conmigo. No dejaré que te marches. Ven aquí, pequeña. ¡Qué pasada! Si no me hubieran traído aquí, no te habría conocido. ¡Nos quedaremos toda la vida juntos! ¡Sí! ¡Qué bien! ¡Sonreír! ¡Sí! Super Calabacín, ¿qué superpoderes tienes? Hacer crecer las hortalizas. ¿Y tú? ¿De qué vas disfrazado? ¿De tonto? A la sessió d'adults s'ha programat la darrera i exitosa pel·lícula de Javier Fesser, Campeones. Marco, un entrenador professional de bàsquet, es troba amb una crisi personal entrenant un equip composat per persones amb discapacitat intel·lectual. Allò que comença amb un problema s'acaba convertint en una lliçó de vida. Sí, por favor. Qué honor que un profesional como tú esté interesado en trabajar con un equipo como el nuestro. Interesado no sería la palabra. Ni equipo tampoco. Bueno, entonces, ¿cuándo le digo a los chicos que empezamos? Va a trabajar usted con personas con discapacidad intelectual. ¿Qué coño es eso? Ahora te vas a juntar con subnormales. Bueno, elegid cada uno una pareja. Yo tengo novia. Es mentira, no tiene. Yo juego de alero. ¿Chavales tontos, entonces, con fracaso escolar? No, mamá, no. ¿Pues locos? Subnormales. Cuide su lenguaje, señor Montes. Coged una pelota. No, solo una. El de rojo, coge una pelota. Voy. A ver cómo os movéis. Perdón. Tampoco es necesario que lo conviertas en un slick. Ahora ya sé por qué la llamáis la mosca. Cojonera, la mosca cojonera. Ni siquiera que jueguen bien. No te pido ninguna garantía. Solo que no tires la toalla. Ellos no la van a tirar. Yo no puedo hacerme cargo de un grupo de tíos de 30 años que se comportan como niños de 6. No, si estoy contento porque estamos juntos. Y estando juntos vamos a ganar. Eres su entrenador. Tu obligación es protegerlos y defenderlos. Efectivamente, soy su entrenador, no su padre. A mí tampoco me gustaría tener un hijo como nosotros. No, perdona. Lo que sí me gustaría es tener un padre como tú. Y muchísimas gracias por todo. Pues al parecer vais a competir en un campeonato. Y competir significa ganar. ¿Usted? Es una buena persona y lo estás haciendo muy bien. Pero yo le veo muy bajito para el baloncesto. Muy bajito. Lo que pasa es que aún no ha dado el tron. Mi trabajo es entrenar a jugadores normales. Estos ni son jugadores ni son normales. ¿Y quién es normal, Marco? Tú y yo somos normales. Uno, dos. Uno, dos. ¿Y tus compañeros? Están luchando. Muy bien, me quitaré lo que a mí me gustaba. Y ahora yo me fute, yo me hace yo. En un poquito. Flors i regals. Les vostres il·lusions, la nostra raó de ser. És moment ara de fer un repàs als resultats esportius del cap de setmana.
L'amateur del Vilafranca aconseguia la primera victòria de la temporada després de superar per 1-0 el Salsadell i el Cerrito el diumenge 7 d'octubre. D'inici van jugar Adrián Monfort, Bruno, Héctor, Mateu, Nicolás, Sergi, Andreu, Ivan, Adrián Gil, Edo i Planell. També van jugar Adrián, Andrés, Pau i Jorge. La primera part va ser molt igualada amb poques ocasions de gol. Edo tindria la més clara per al Vilafranca, mentre el Salsadell va tindre una bona oportunitat ben solventada per Adrián. A la segona part la igualtat va continuar. El Salsadell va enviar una pilota al traveser i els de Fabricio Burtet es quedaven amb els 3 punts gràcies a un gol de Bruno des d'uns 30 metres que sorprenia el porter visitant al minut 82. El proper partit serà també al Cerrito, davant el Peñíscola el diumenge 14 d'octubre a les 16 hores. Derrota voltada 1-9 del femení futbol sala Vilafranca davant l'Almàssera el diumenge 7 d'octubre al primer partit de la Lliga Autonòmica Femenina de Futbol Sala. Van participar Lucía, Andrea Prades, Icía, Rebeca, Laura Pons, Alicia, Ana, Marta, Laura Tena i Maria. L'Almàssera va demostrar la classificació la passada temporada i va ser molt superior a les vilafranquines. Al descans el partit ja estava sentenciat a favor de les visitants. Alicia va fer el gol de les vilafranquines, era l'1-6. El proper partit serà el Bocàsser el cap de setmana del 20 i 21 d'octubre. El club frontenès Vilafranca A va perdre 3-0 a Vila-real. Jordi Mitchell perdien 13-15, 15-9 i 10-3. Diego Itino 15-10 i 15-9. I Javi Serafín 15-5 i 15-7. A Vilafranca l'equip s'imposava 2-1 al Torreblanca. Alonso i David Vidal perdien 15-12, 12-14 i 9-10. Victòria 12-15, 15-10 i 10-4 de Valentín i Víctor. També guanyaven Jesús i Juliano per un doble 15-6. El proper dissabte 20 d'octubre l'equip ha rebut els covarxins i el Vell jugarà a la pista del Frontenis Castellóce. Tanquem així el programa d'avui. Nosaltres tornarem en 7 dies i els convidem a que gaudisquen dels 2 dies festius d'aquesta setmana. Adeu.